Benvinguts a una nova edició de Cuina de Prop. Avui m'acompanya Andrés Rico de l'Izakaya, que ens farà dos plats, un primer i un segon, oi que sí? Dos platets, un primer refrescant, vale? I ja per acabar una mini hamburguesa també. Doncs explica'ns ben bé aquest primer, en què consisteix. Va. Molt bé, farem un ceviche, un ceviche de llagostins amb alvocat, salsa de cítrics, per començar, farem fresquet, una miqueta d'amanida, d'enciam, i de segon farem una hamburguesa taiwanesa, sí, que és guau guau, amb també una piqueta de cal, amb el cilantro, bueno, algo molt especial. I tu abans de venir aquí a Cuina de Prop, tu m'has passat una llisteta, oi que sí, amb tots els ingredients. Vés a comprar. Exacte, m'ha trucat i m'ha dit, Laura, et toca anar a comprar els ingredients. I nosaltres hem anat en el Condis de Collfabà i els hem comprat, mireu. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. Com us he dit abans, l'Andrés em va passar l'altre dia una llista de tots els ingredients que necessitava per fer el plat, és a dir, fer un ceviche de llagostins i una hamburguesa taiwanesa. Jo he vingut al Condis de Collfabà a comprar-los, així que anem a fer-ho. Hola, Marta. Hola, bon dia. El nostre cuiner farà un ceviche, per tant, necessito llagostins. Doncs mira, els llagostins que podrien anar bé són aquests. Perfecte, doncs me'ls emporto perquè crec que són ideals pel plat d'avui. Bon dia, servida. Moltes gràcies, Marta. Jo t'explicaré el pròxim dia què tal. Molt bé. Gràcies. Adéu. I pel ceviche, una ceba morada. Pebrot vermell, també. I necessitarem també un alvocat per donar-li aquest toc d'estiu. I dues llimes per un toc àcid. També llimona. I ja que tenim la llima, la llimona, ens falta la taronja. I per la nostra hamburguesa taiwanesa, l'ingredient estrella és la carn picada, per fer, com no, l'hamburguesa. I per la carn picada de l'hamburguesa, una pastanaga. I el coriandre serà el nostre ingredient especial per aquests dos plats. I aquí tenim ja els ingredients per cuinar el plat d'avui, així que jo vaig a rentar-me les mans i cap a la cuina. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Bernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. I ja tenim els ingredients, ja estan aquí, ja és el moment de començar a cuinar. Molt bé, doncs mira, tenim el llagostín, vale? Agafat un llagostí que sigui cru, sí, perquè el farem que es cogui una miqueta amb el cítric de la llima, sí, que hem comprat, de la taronja i després una miqueta d'alvocat per acompanyar, vale? Parem els llagostins, sí, els pelarem. Els podem pelar amb les mans, no passa res, oi que sí? Són cuiners. Jo t'ho he dit abans, jo ja he après a pelar-ho amb els coberts. Ja m'ho he dit, que tenies un casament, no? Sí, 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 jo tenia un casament. Doncs tenies. Tenia, ja no aniré, però ja he après. Però aquí podem fer-ho amb les mans, no? Sí, amb les mans, tranquil·lament. Farem per un platet, amb un... Res, llagostins, netegem bé tot. Quants necessitem? En cru. Farem 4 per persona. D'acord. Llavors ja, res, són 30 segons. Netegem bé, que ja no té la tripa. Traiem la tripa també. Et faig jo l'altre? Vinga, va. Sí? Vinga. Vinga. Netegem bé la tripa. Sí. Que la tripa agafa una miqueta de sorra i que no estigui... La tripa és aquest filet negre que he vist que el treies, oi que sí? Si està molt brut, el traiem, perquè ja es veu que està brutet, d'acord? Perfecte. Està brutet i ja el traiem per aquí. Mira, jo et donaré l'honor de treure-li la tripa en el meu, sí. Molt bé, ja ho tindrem. Aquí tens. I aquesta està neta, però bueno, mirarem. És que algunes estan netes, però bueno, tirarem una miqueta. Perfecte. Ja tenim 4 per una ració. Sí. Això ho netejarem. I farem la salsa tranquil·la. Sí? Sí. Cap aquí, no? Molt bé. Molt bé. Tenim... els 4 llagostins, que els pelaré una miqueta en 3 peces. Recorda que al restaurant mengem sempre amb palillos, amb els pals, llavors unes peces una miqueta grans per no estar 4 hores menjant un ceviche. Perquè és pecat, no?, anar a un restaurant japonès i demanar uns coberts, oi que sí? És pecat, millor amb les mans. Vale? Tirarem aquí els 4, llavors agafarem la llima, la tenim ja talladeta, una taronja i l'alvocat que tenim aquí. És a dir, un plat, com tu molt bé deies, molt fresc, molt fresquet, molt per a quan fa calor, no?, per refrescar-nos. Correcte. Perquè l'advocat és molt d'època de calor, i que sí. Correcte. Llavors, el deixarem macerant amb la llima. Una miqueta de llima. També taronja, no? Sí.
fem bé. Això ho podem fer, tenir el suc ben fet a casa, de taronja, de llima, sí. I li donarem un punt oriental. I vale? Com és aquest punt oriental? Aquest punt oriental que farem serà una miqueta de base de caldo dashi. Caldo dashi uh-huh. És la base de caldo de bonito. De bonito, sí. Vale? De bonito. Llavors li donarem, per donar-li aquest potencial, el gust del salmó, de la, perdona, del llagostí, uh-huh. Del llagostí i de l'albocat. Vale? Has dit que és caldo de bonito, de bonito però com dashi, no? Has dit caldo dashi. Caldo dashi. Mm. És un sabor d'aquest que anomenem umami, que un altre dia vam fer aquí a un altre programa, sí. Que és bueno, la quinta essència dels sabors. Vale? Aquí tenim la taronja, estarà, la llima també, la taronja no posarem més. I una miqueta més de llima. Perfecte. També això és una mica a gustos, no? Sí, imagino, com sempre que cuinem, sempre diem tot és personalitzat. Correcte. A gusto colores, no? Diuen? Llavors, nosaltres ho hem fet amb llagostins. Sí. Però es pot fer amb gamba... Sí? El ceviche tradicionalment és amb peix blanc. Uh-huh. El llobarro, corball, daurada... Es fa un ceviche que és un plat típicament sud-americà. Uh-huh. Sobretot peruà... Venezolà, és un plat sud-americà. Però bueno, farem aquest pla amb un punt de toc oriental per donar-li el nostre punt parizacaya. Home, vale? I tant. És un plat fresquet que tenim a la carta ara a l'estiu, aquesta carta d'estiu. Vale? Una miqueta de ceba morada. Sí. Anem aquí, farem. Res. Ceba morada, eh? Sí. Això sí, ha de ser ceba morada. És una miqueta més dolça, sí. Perfecte. Vale? I amb això tindré... Ai, mare, que no podia... Que... Ja tenim. Ploris, Ja ho tenim aquí. Vale. Ficarem una miqueta de soja. Sí. Soja reduïda. I, que hem comentat, del caldo dashi. Caldo dashi, En pols. Hem agafat en pols. Res. Una miqueta per macerar. Bé, una miqueta més. Ja tindrem. Una miqueta de pebre per donar-li un punt. Una miqueta de sal. I ja quasi ho tindrem, no? I sobretot el producte i l'ingredient bàsic per un ceviche, que és el coriandre, hem dit coliandre, que per qui no ho sàpiga és el... Cilantro. Cilantro, és a dir, que en català és el coliandre. Coliandre, picarem bé també, vale? El que aprenem en aquest programa, sí, Jo molt. Sí, no, entre cuina, com es diuen els ingredients en català o en castellà, en japonès, de tot, tu. Piquem bé el coliandre. Ja, notes l'aroma? I tant. Notes l'aroma, bé, fiquem aquí. Bé, una miqueta només, perquè si no agafarà massa aroma. I espècies, tampoc, no. I tampoc llavors, volem, no? No. Molt bé, fiquem aquí. I remenem. Sí. I el deixaríem que a l'àcid de la llimona, la taronja, veus que ja està agafant color? Sí. Ja no està tan cru. I això ho deixarem a la nevera mitjoreta. Mitjoreta? Sí. Mitjoreta, més o menys. Doncs, Andrés, anem a deixar-ho a la nevera mitjoreta. Nosaltres, mentrestant, fem una petita pausa i tornem en seguida. Si estás pensando en hacer una reforma, en Saima tenemos soluciones para todos tus problemas. Podemos hacerte un asesoramiento profesional y un proyecto completo con seguimiento de obras según tus necesidades. Te ofrecemos la posibilidad de ver tu espacio finalizado a través de vistas fotorrealistas. Hacemos estudios completos de cualquier espacio de tu casa. Trae tu proyecto y te asesoraremos sin compromiso. Nos encontrarás en el número 9294 de la carretera de Cerdanyola. I hem deixat mitja horeta aquesta barreja que ens ha fet l'Andrés a la nevera. Correcte. Ara ja l'hem tret i ja estem quasi a punt per emplatar, oi que sí? L'alvocat no el macerarem, vale? Perquè si no quedarà molt tou i es farà al final guacamole. Llavors, l'alvocat l'omplirem ara, sí. A gustos també, vale? Si ens agrada molt, doncs molt, si no, doncs no tant. Una peça, l'alvocat, i la farem a daus també. Perfecte. Vale? L'afegirem, res, un minut abans d'emplatar. Si a algú no li agradés, l'advocat es podria canviar per un altre ingredient. Sí, però que no tingués massa gust, ni cogombra, res, amb pastanaga sí, però que però si no, tot l'aroma i tot el que hem fet amb el tema del celiandre, el llagostí, tot el que portem, la llima, el caldo dashi, el cogombra és massa, depèn de quina verdura, quina fruita, seria massa. Vale? Massa sabrosa.
y no acabaría de donar el punt que necessitem amb aquest ceviche que li volien donar, ¿vale? Nosaltres des d'aquí i el nostre expert recomana això, si fer-ho amb advocat, eh? Amb advocat, sempre. La recomanació, no? Quasi tothom li agrada l'advocat i a part, bueno, ja ara amb el tema de les al·lèrgies, hi ha moltes, moltes al·lèrgies i l'advocat és un producte que de sobte li ha sortit a molts al·lergènics, ¿vale? Però també hem de dir que és un producte que va molt bé a nivell de salut, oi que sí? Sí, saludable, molt grassós també, no... No l'estàs venent bé! No, però molta gent... Tenir grasa en producte no vol dir que sigui dolent, sinó pensar que 100 grams, 200 grams diaris d'advocat no fa mal tampoc. Exacte. És que la gent ha agafat una miqueta el concepte que per les dietes tot això l'advocat no va bé, al revés, va molt bé l'advocat. Exactament. Llavors ho presentarem. Ostres, una copa, quin glamour, eh? Una conda no. M'encanta. És que l'Istacaya té molt de glamour. Molt de glamour. Una copa, dèiem que era una copa de Dry Martini, de Manhattan, i he dit que era Cosmopolitan. El que vulgui. O qualsevol còctel. L'aprofitarem després per ficar-hi una miqueta de licor, vale? I ja podem servir. Vale? Servirem. Amb una base d'enciam. Sí, amb base d'enciam per acabar. Molt bé. Ostres, això ja fa ara... quan fa calor, aquelles nits d'humitat, de xafogó, és un plat ideal, eh? Sí. I la mateixa copa després... Ja ho hem dit, es pot aprofitar aquí tot, eh? Molt bé, ja el tenim aquí. I amb això... Ja ho tenim fet, no? Sí. A més, és un primer plat ràpid, també, perquè l'hem fet en molt poquet temps. I preparem el segon plat, preparem la taula, anem al lavabo, el que vulguem, i ja ho tenim massa bé, perquè el llagostí es macera molt ràpid, amb la llima, sobretot. Això ho tindrem per aquí, i això ja estaria. Tindríem un platet acabat, ràpid, una fulleta de ciliandra. Com era? Coliandra. Coliandra. Això ens haurem d'apuntar, eh? De decorar, sí. Doncs, Andrés, si et sembla, ja que tenim el primer plat fet, anem a veure aquesta secció tan mítica que tenim a Cuina de Prop, que és la de l'ou ferrat. I a veure qui ens ho farà avui. Així que anem a veure-ho. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Doncs avui a l'ou ferrat li ha tocat fer a un company de la casa, a un càmera d'aquí de Televisió Sant Cugat, el Lluís, t'ha tocat, eh? Sí, perquè, mira... normalment estic aquí darrere i avui m'has dit, va, envalentona't, i m'he envalentonat. Perquè tots els de l'equip ens ha tocat, per tant, el Lluís també. Així que, Lluís, agafa l'ou ja. Anem a fer l'ou. Aquests ous tan bons de la Polleria Simma. Exacte. Perquè veiem, sí, sembla que això està calentet, eh? Ens ajugarem. Com ens faràs l'ou ferrat? El faràs d'alguna manera especial? El vols dedicar a algú? No, el faré normal. Aviam, jo normalment no m'agraden els ous ferrats. No m'agrada gaire l'ou, com a molt fer truites. A qui li dedicaries? De tota aquella gent que, perquè jo amb en Lluís he de dir que hem sortit moltíssims cops al carrer a fer reportatges, festes majors, festes de la tardor, eleccions, a totes les persones que hem agafat pel carrer, a qui li dedicaries? Li dedico que l'ou ferrat a la Maria Àngels Quadres, ja que munta la festa de l'ou ferrat a les Planes, sempre al setembre, doncs aquest va per la Maria Àngels Quadres, i allà en què tal. Així que, dedicat, eh? Què més volem? Aviam. De moment bé, eh? Sí, està l'oli bastant fluix. Necessites una espàtula o...? Sí, doncs pujarem. Cuidado, l'espàtula... Aquesta mateixa? Aquesta de metall. De metall. Això va al gust de cada u, eh? Cada persona que ve a fer l'ou ferrat. Ens ha sortit... Llavors a la Maria Àngels li dediques. Sí, a la Maria Àngels Quadres, que és la gran impulsora de totes les festes que es fan al casino de la Floresta. Espera, és que estic traient una petita closca. No em vull cremar. Els detalls. Sí, ens ha quedat una mica l'oli, estava una mica fred, però bueno, ara l'hem pujat, eh? Ara començarà a escalfar. Llavors, Lluís, et veig aquí molt còmode davant de càmera. Sí. Em trauràs el lloc? Bueno, és... I jo faré la càmera a partir d'ara? És molt difícil treure't el lloc, ja que, vull dir... Hi ha molta gent que està acostumada a tu, inclús he anat a gravar llocs i sempre em pregunten, i la Laura, on està la Laura? Em diuen, què fots tu aquí i no hi és la Laura? Això donem fe, eh? Sí. No diem noms, però donem fe. Exacte, donem fe, allà els italians. Ai, fa relativament poc, no? Espera, això ho girarem, sí, fa molt poc. Tothom, quan vaig als llocs, em diuen, i la Laura, per què has vingut tu sol? I dic, bueno... Ara ja estan més acostumats a veure'm. Exacte, els agrada la teva presència. Imagina't. Si feu un ou ferrat, anar parlant sempre és molt millor, eh? Sí, mira, sembla que està... Potser em quedarà maco i tot, eh? Comencem a preparar el plat. Sí, un plat. Un plat així petitet. Petit, com aquest quadrat? Vinga, pa'lante. Vinga.
farem aquí, porque así es veurà bé. Això de sortir, de moment no s'ha trencat, de moment tot bé. No, no, home, penso que l'avantatge de... No m'agraden els ous, però el venir de família pastissera i el fer tantes coses amb ous, li tens bastanta mà. Clar. A mi em va sortir molt malament, tu vas veure el meu, ja. Bueno, no el recordo, sincerament, com són tants programes, ja. Bueno, millor que no el recordis. Sí, no, no recordo, com tampoc els menjo, com no m'agrada molt, però accelerarem una mica això, perquè si no ens menjarem els minuts, si li donarem feina a l'Ivan a tallar. Doncs pugem-ho, pugem-ho, mentre no ens esquitxi. Bueno, si esquitxa, ja tenim... Ui, veus? Això ens esquitxarà. Al suelo, al suelo! Al suelo! I no podrem treballar. Collons! Ostres! S'ha enfadat, eh? Està enfadat. Bueno, ara ve la part difícil, perquè ara és el complicat, que no es trenqui. Sí, no sé si està encara una mica cru, eh? Ara ve la part entre que esquitxa i que no es trenqui, aquí veurem la destresa del Lluís fent els ous. S'està fotent de mala llet, eh? Sort perquè no li has dedicat bé a la Maria Àngels Quadres, eh? No, eh? No, bueno, mira, és un ou una mica com ella, eh? Així. Sí, amb molta energia, no? I una mica de bogeria, també. Espera, li tirarem una mica de sal, això sí. Sí, sal està allà. Sal, no? I ja que estem aquí preguntant-te, quin és, quin... Com a càmera, Televisió Sant Cugat, quin record tens més maco? Vinga, anem a fer-ho bé. De gravar? Sí. Quin és el record? Allò que dius, ostres, aquell dia va ser estupendo, em va agradar molt fer-ho. Hòstia, són molts. Són molts, però... El més va ser el... Saps que Sant Cugat està germanat amb una ciutat que es diu Alba, que és d'Itàlia, a prop de Torino, i bueno, el millor va ser els dos dies allà gravant. A part que estava tot pagat, que ens van enviar ja amb tot el viatge pagat i les dietes, les gravacions d'allà, però bueno, a excepció d'això, que van ser, clar, dos dies a fora, i cobrint una ciutat tal vegada com Alba, no sé, hi ha més coses. El Paga-li Joan, sempre estarà en el teu cor. El Paga-li Joan és algo espectacular també gravar-ho, perquè a més com un ball tan viu, tan entretingut, és molt d'això. Mira, jo crec que ja el tenim. Sí, ja comença a estar una mica rostidet. Baixarem. Mira, vaig baixant, si vols. Sí, i jo crec que ja... I ja el tenim, ara ve un moment complicat perquè no es trenqui. Això complicat no en té res. Fem així. Perfecte. I bueno, i aquest és el... L'ou Ferrat. L'ou dedicat a la Maria Àngels Quadres i a tota la gent que munta l'ou Ferrat a les Planes. Doncs aquí el teniu. Doncs moltíssimes gràcies. Aquí ho deixem, molt bé. Joieria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.joieriasimma.com. Doncs ja tenim el primer plat i ara ens toca fer el segon plat. Ja ho tenim. Tenim ja quasi tot preparat. Tenim la carn picada, de porc, de vedella, mixta. Nosaltres utilitzem pel restaurant la carn de porc. Tradicionalment, aquesta hamburguesa es fa tipus panceta, carn de porc fregida o molt torradeta, però aquí la farem millor amb carn picada perquè farem una recepta que fem a l'Izakaya, una miqueta de pebrot vermell, picadet, utilitzarem aquesta mena, gràcies per comprar-me la ceba, utilitzarem la ceba morada, picada també, una miqueta pastanaga, el que vulguem, el punt picant d'algun producte, alguna sriracha, algun tabasco, molt poquet pel gust, una miqueta d'all, també molt picadet, nosaltres utilitzem gengibre, ben picadet, salsa perris, algun per al tema de la carn, per macerar bé el tema de la carn. Llavors, ja ho tenim tot, el pebre, etc. macerat la carn i farem 4 hamburguesetes. Amb aquesta carn podem fer un parell, això, que sàpiga la gent que l'hem picat tot bé, la ceba, el pebrot, tot el dia picat, amb els peus, tota la carn, i ja ho tenim. Perquè això és una hamburguesa taiwanesa, que s'ha dit. Taiwanesa, sí. També té el nom. Wow wow. Sí, com, com? Wow wow? Wow wow no, eh? Wow wow no. Wow wow no. Taiwanesa, no és així. Wow wow. No ho sé fer, no ho sé fer. És un pequinès, no? És un pequinès. Wow wow. Wow wow. Llavors, com hem dit, és una hamburguesa que es coneix com a taiwanesa o com molt bé ha dit l'anglès i jo no sé pronunciar, així que com vulguis. Escalfarem la paella una miqueta. Res, això és ràpid, eh?
Anem ràpid. Vale, això nosaltres ho fem amb una planxa, no? Sí, una planxa a casa, sí, sí, una paella. I el pa, ja el tenim aquí, és un pa d'hamburguesa fet al vapor, sí. Vale, que el deixarem així. Si el volem torrar una miqueta quan s'hagi fet, però es menjarà així directament, ja està fet al vapor. Ah, perfecte. Vale, hem fet al vapor i res, farem un parell d'hamburguesetes. Per acabar de fer l'hamburguesa, tirarem un ou, un parell d'ous, depèn de la quantitat de carn que fiquem. Perfecte, vale. Amb aquest pa així tan petitet, sí, que jo t'he dit abans de començar, dic, Andrés, dic, això, aquesta forma em recorda els mítics pastissets del Doraemon. El dorayaki, no? El dorayaki. Bueno, s'assembla per la forma, però no, no té res a veure. No té res a veure. Sí. Vale, ja estarà calent, una miqueta d'oli. Sí, sí. Farem una miqueta d'oli, aquí. Mm-hmm. Ja està tot, ja està macerat, l'hem deixat a 24 hores maceradet. Perfecte. I a l'hora d'acabar-ho, doncs, un ou, un parell d'ous de grapa, perquè agafi textura, la carn, vale? I fer l'hamburgueseta. Com ho veus? Fica la mà una miqueta. Del tot? Del tot, del tot. Jo crec que ja està. Sí? Sí, com a experta ja... Tenim ja pum pum pum. Uh-huh. Farem les hamburgueses, vale? T'agrada el pa torradet o t'agrada més així el vapor? A mi m'agrada una mica torrat. Sí? El torradem, sí? Al final. També el podem torrar a la mateixa planxa. Sí. Totalment. Això ho tenim. La carn, ens agrada, és de porc, però bueno, millor poquet feta per tenir millor el gust del gengibre, salsa perrin, de l'all que hagin ficat, el pebrot, etc, etc. Vale? I com a part tenim salses que hem portat de cuina oriental, sí. Vale? Una salsa konomiyaki i una maionesa, una crema mayo molt suau, una maionesa molt suau, vale? Per acabar de tirar. És un plat que es menja molt en aquesta zona, sí. Aquesta zona asiàtica. Plan ràpid de Guangxi, a puestos aquests de carrer. Estan, bueno, plan fàcil, una hamburgueseta ràpida, amb aquesta tirada de porc, sobretot rotllo panceta, vale? Un tipus panceta, i tira molt. I el punt final que tenen aquestes hamburgueses, sí. És el que vas comprat abans, sí. El coriandre, coriandre. Vale? Coriandre, que el ficarem sencer, vale? Perquè si el piquem donarà massa aroma. Per tant, des d'aquí també recomanem als nostres espectadors que quan vagin a comprar coriandre en comprin una, bastant, una miqueta, perquè sí. Pels dos plats necessitarem. Vale? Ja tenim. Hamburgueseta, planxadeta, som mini, vale? Això és per anar per un tastet, per anar... Sí, no? Per sopar, no? Per exemple. Correcte, o mentre vas a la universitat, o a treballar, parem a un puesto d'aquest de Taiwan que fan una mica de tot, i parem al puesto de les hamburgueses taiwaneses, que es diuen... Uau, uau! Molt bé, ja les tenim. Va, no, salpa. No, quan acabi aquest programa, Andrés, t'ho juro que ho sabré, quan estiguem ja provant, ho correcte. Sabré pronunciar bé. Això farem tipus fast food, vale? Una miqueta de crema mayo, sí. Maionesa de casa, salsa okonomiyaki, que no tiré com es fa, si no tindria que matar. És un secret, vale? De la casa, sí, no? Sí, sí, sí. Això és com el secret de la Coca-Cola. Correcte. Vale? Una miqueta d'enciam, no completa, no? El sí, coriandre, ja la ficarem, ja tenim preparat l'hamburguesa. Ficant tot també. Perfecte. Un tentempié, no? Que és un plat ideal, no? Sí. Va molt bé. Per matar la gana. Sí, correcte. Diu, no? No, però tenim el tastet de primer, que tenim el... Sí, el ceviche. Coriandre i una miqueta d'enciam per matar. Molt bé. I ara ja, preparades per ficar l'hamburguesa. També molt ràpid, aquest sí. Plat, perquè en un moment... La carn. Més fàcil la carn, però si ens agrada... El porc, el que sigui, el secret una miqueta és el coriandre i el típic pa, el pa sí. Del gau bau. Que hem dit que és fet al vapor. Al vapor, que a tu t'agradava una miqueta planxa, farem una miqueta llavors, quan ara estic veient que l'estàs ficant ja amb tots els ingredients a dintre, sí, no? Sí, sí. És a dir, millor fer-ho d'aquesta manera. Sí, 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 sí. D'acord. Molt millor. Ja tenim una hamburguesa completa, taiwanesa. I tant, eh? Vale, ja la tindrem, baixem el foc. A més, una manera de que quan tens convidats et sorprens, sí. Eh? Perquè algú ràpid. Segurament sí, s'esperaran sí. el típic plat d'aquí, no? I ah. Els sorprens amb una hamburguesa taiwanesa. Anda, que no. I segur que queda genial. Genial. Ja el tindrem aquí. I ara emplatarem. Ja hem parat? Em falta un punt. Sí, ja t'ha sí. Perfecte. Molt bé, ja tenim. El pa torradet, que t'agrada a tu, no? Sí. Molt bé. I fiquem hamburguesa en aquesta posició i ja estarem. Algo ràpid, molt ràpid de molt fer. Molt ràpid. Vist? Farem un palet. Ui, es trencarà. Això és el toc final, eh? Toc final. Això per comptar-ho. Si són 4 a casa i fem 8, perquè la gent no mengi 3, saps? Exacte. Ja ho tenim aquí. Això per marcar
también va bé per marcar el punt picant, cadascú li agrada una mica més picant, doncs llavors marcarem on hem deixat el picant, correcte, no? O no. Per què ens recomanes l'hamburguesa que estan picant? Una miqueta picant, un punt picant, sí, sí, sí. Perfecte. Punt picant amb el coliandre, amb el cilantro, queda molt bé. Doncs ja tenim el primer, que és el ceviche, tenim el segon, que és aquesta hamburguesa taiwanesa, i abans de provar aquests plats, nosaltres hem volgut consultar amb el Marià Rosàs quin vi ens recomana per aquests plats d'avui, així que anem a veure-ho. Molt bé, avui per acompanyar aquest ceviche us presentem un molt bon alvarinho, el lagar de Cervera. Per què hem volgut triar un alvarinho en aquest cas? Doncs precisament, ja que el ceviche té uns aromes molt subtils, molt suaus, a cilantre, a llimona, nosaltres el que busquem és no desvirtualitzar aquests aromes i per tant el que busquem és un vi relativament neutre en quant a aromes. Per tant, un alvarinho, el que destacaríem d'ell és sobretot les seves idees, que a més ens anirà molt bé amb aquest punt de llimona, amb aquest punt de cilantre, que ens permetrà fàcilment netejar-lo i preparar-nos pel següent mos. També l'hem triat perquè en la línia del ceviche, com que el ceviche és un plat molt refrescant, que realment ens deixa la boca, ens la deixa refrescant i oberta, el que hem buscat ha sigut un vi que també ens acompanya en aquest aspecte. Per mi seria una miqueta crim acompanyar en aquest cas un ceviche amb algun vi negre, perquè té un contrast d'aromes que realment seria complicat, una cosa se'ns menjaria a l'altra, i en aquest cas per això dintre dels vins blancs hem volgut buscar una cosa més neutra en quant a aromes, que no fos ni molt especiat ni molt floral, per no desvirtuar sobretot aquest nas del ceviche, aquest tema d'espècies que és molt interessant i molt refrescant. Pels que no coneixeu, la Garda Cervera pertany al grup de la Rioja Alta, un grup relativament gran d'elaborador de vins de fa molts i molts anys, i aquest és el seu projecte dintre de les terres gallegues i per tant el projecte com a alvarinho. Aquí, a nivell ja personal, i a nivell de tast meu i que no vull influenciar ningú, us recomanaré un petit consell, que sobretot amb els alvarinhos, a vegades és fins i tot recomanable agafar un alvarinho d'una anyada anterior, és a dir, si ara estem a l'anyada actual, és la 2014, agafar un 2013 amb un alvarinho, recordant que els alvarinhos és una varietat de raïm relativament amb una acidesa alta i que per tant un temps prudencial amb ampolla ens va molt bé per acabar-los d'arrodonir i sobretot despuntar aquesta acidesa que alguns d'ells tenen. Per tant, el consell meu, després que feu el que vulgueu, realment si us agrada els vins una miqueta més àcils i de més, el podeu agafar de l'anyada actual. Què més? També són uns ceps bastants vells, per tant la seva producció és baixa però molt concentrada, i realment per mi és un molt bon i clar exemple del que és un bon alvarinho. És un vi equilibrat, amb acidès, a nivell alcohòlic tampoc no és un vi molt alcohòlic, i que en general jo crec que ens anirà molt bé per acompanyar-lo amb aquest ceviche. També recomanar-vos consumir-lo al voltant dels 8 graus de temperatura, que seria una miqueta on li trauríem més suc i més profit en aquest vi. Molt bé. Fins aquí la recomanació d'avui, espero que el disfruteu moltíssim i, com sempre, salut! Doncs nosaltres ja estem aquí a punt de provar aquests dos plats, el ceviche que ens ha fet i també aquesta hamburguesa que jo he promès que ho diria bé i és... Gau-bau. Sí? Perfecte. Més o menys. Així que no, Andrés. Ara sí, ara tastar-ho. A veure com ha passat els pals. M'estava corregint fa un moment perquè diu que així no s'agafa. Bueno, ja està bé, ja està bé. Ja està bé? Ja està bé, sí, sí. Jo em faré una mica de mal agafant com tu. A veure, com agafes? Així, tot és possible, eh? Sí, sí. Potser... Agafaré de la manera tradicional, jo, vale? Perfecte. Què tastaràs tu? Jo el ceviche. Ceviche? Vinga, va, tastem el ceviche. Què agafo? Què em recomanes? Una miqueta de llagostí amb alvocat. Sí? Directament podràs, amb aquest mètode teu. Ho veig complicat. I ja m'has dit que forquilla no em donaràs, oi que no? Mira. Perfecte, eh? Salut. Doncs vinga. Xin-xin. Salut. Salut. Està molt bo. M'agrada molt. M'agrada moltíssim. Ha quedat molt bé macerat. Sí, sí, sí. Molt, molt bo. Podràs l'hamburguesa també?
Tengo un dubte. Digue'm, reina. M'has dit que solament puc menjar amb palillos. Sí. Llavors, com mengem això amb palillos? Tot amb palillos. Tenim que treure això amb palillos, menjar amb palillos, tot amb palillos. A veure, això amb les mans. Ho agafem, no? Vinga, va. A més, amb aquests bigotis que has construït... Sí, has donat compte o no? Doncs vinga. Això és el de la foto, no? Que fa foto. Exacte. Bueno, ara sí, acabem, no? Doncs moltíssimes gràcies. I bon profit. Bon profit. Els plats... No, els plats no, perquè hi ha un que és un. El plat d'avui. No voy a decir la primera para... Venga, torna. Esto es como que comer con el cuchillo tiene de la chino. ¿Cómo es, en verdad? Como quieras, a ver, es con este dedo así y este así. Algo muy rápido, haciendo palanca. Sí, pero esto lo veo más difícil que lo mío. No, esto es fácil. No sé. Y, pero bueno, si avui farem i ens ho menjarem. Llavors, a qui li dedicaria, si no t'agrada? Pues a què li dedico a tots els espectadors de la cuina de prop i a qui li agradin els ous, no? Esperàvem algú més emocional, sí. Vinga! Bueno... Vinga, no. Vols que digui algú més? T'agrada els ous, a tu, eh? Sí, sí. Sí, bueno...